La bona lletra, amb Vicent Ussó. I així comencem la secció en la que aprenem a escriure amb el nostre professor radiofònic, Vicent Ussó. Hola, Vicent. Hola, què tal? Benvingut. Avui tenim un tema especial que ara explicaràs, però primer anem a saludar molt especialment els alumnes de quart d'ESO de l'Institut de Moixent, que han escoltat aquesta secció, que els ajuda per a ensenyar-se a redactar, i estem contentíssims, no? Sobretot tu. Clar, i tant que sí, que ens escolten, que servisca per alguna cosa, vull dir, que li traguen profit, i més especialment en una classe, en alumnes, en gent jove, és fantàstic. És fantàstic. I quin és el tema que anem a tractar avui? Doncs avui volia parlar d'un llibre que fa 200 anys, una efemèride, per tant, i d'un encàrrec molt especial, que és el que fa Lord Byron als seus convidats la nit del 17 de juny de 1816. Ens expliques una miqueta més detall com va ser aquest encàrrec? I tant, estem parlant d'un any molt peculiar, s'anomena l'any sense estiu, i ens n'hem d'anar a Àsia per a saber per què es diu així. A l'erupció del volcà Tambora, a Indonèsia, l'illa d'Indonèsia, com tots els volcans, tira a l'atmosfera tones, en aquest cas molt abundants de sofre i de cendres, que venen cap a Europa i provoquen una baixada tèrmica, de manera que Lord Byron, que se n'havia anat a passar l'estiu a Vila Diodati, als peus dels Alps, a la vora del llac Lehmann, a Suïssa, es troba que no tenia estiu. I estava fosc. Estava així... Suposa que estava boirós, però a més no feia calor. Sobretot és que les temperatures no van pujar, per això s'anomena l'any sense estiu. I passa a veure un convidat molt especial, el poeta anglès Percy Shelley, acompanyat de la seva dona, Mary, de la germana de Mary, Claire, i allí, a més de Lord Byron, es trobava el joveníssim metge de Lord Byron, John William Polidori. Per tant, hi havia una reunió extraordinària de talent, no? Suposa que per les nits es posen a xerrar de coses. Com un nom Shelley a mi em sona molt clar. Una mica, no? Doncs es posen a parlar sobretot d'una qüestió que és el galvanisme, que ens portaria el senyor Luigi Galvani, que és un científic que investiga les reaccions del cos davant de les aplicacions de corrents elèctrics, no? Això provoca una sèrie d'espasmes i coses d'estes. Cadàvers, vaja. Sí, clar, en cossos morts, evidentment. I si ens remontem una mica més, ens n'anem a Londres, a 1803, i allí un deixeble del senyor Galvani, Giovanni Aldini, fa uns experiments amb un pres al que acabaven d'executar. Li aplica els corrents elèctrics i el pobre home aquell fa manejar les barres, obri un ull i fa diversos espasmes, no? Entre el públic hi havia Mary, que en aquell moment era Wollstonecraft, encara no era un Mary Shelley, no? Que es queda, clar, impactada per l'experiència. En este context, Lord Byron es posa a recitar, és a dir, després de parlar del galvanisme, tenint present tota l'experiència de Mary, es posa a recitar els primers versos del Christabel de Samuel Taylor Coleridge, poeta anglès, que explica la història d'una dona molt bella, bellíssima, que mor i torna després de la tomba per visitar la seva amant. Explicant llegint estos versos, el senyor Percy Shelley, que era un gran poeta, però sembla que era un poc així com d'allò, se sent, es presa del pànic, l'home, no? I Byron cau en el detall de que els contes de terror podien provocar aquestes coses i els proposa escriure a cadascun dels seus convidats un conte de terror, un encàrrec. Un encàrrec, escriure una història de terror. I el resultat d'aquell repte, quin va ser? Doncs una de les obres més influents de la història de la literatura, que jo crec que estaria bé que escoltàrem un fragmentet, tota no la podem sentir, no? I descobrim ja el misteri. A veure. Quan va arribar la nit, vaig abandonar el meu refugi i vaig vagar pel bosc. I ara que ja no em contenia la por de ser descobert, vaig deixar anar la meua angoixa amb udols esferidors. Era com una bèstia salvatge que hagués trencat el parany on havia caigut. Corria pel bosc amb l'agilitat d'un cérvol, destruint els objectes que trobava al meu pas. Ai, quina nit més infausta vaig passar. Els estels, freds, lluïen burlant-se, i els arbres nus movien les branques damunt meu. De tant en tant, la veu suau d'un ocell esclatava enmig de la quietud universal. Tret de mi, tot descansava o fruïa. Jo, com el rei dels dimonis, duia l'infern dins meu, i com que ningú no em compadia, volia arrencar els arbres i assolar-ho tot, i després asseure'm i fruir d'aquella ruïna. Això que estem escoltant, què és? Això que estem escoltant és un fragment que correspon a Frankenstein o el modern Prometeu, de Mary Shelley,
una obra que escriu arran de l'encàrrec de Lord Byron, que acabarà a finals d'any de 1816 i es publicarà un any després, en gener de 1818, per tant fa 200 anys ara mateix. Curiosament, l'obra d'entrada va ser atribuïda al seu espòs, el famós poeta Percy Shelley. Percy Shelley. Sí. Polidori era el metge de... Polidori era el metge, que és l'altre que va complir en l'encàrrec de Lord Byron, i va escriure El vampir, que és una obra de menor entitat literària, però que també ha servit de punt de partida, d'inspiració per a altres obres, com per exemple el Dràcula de Bram Stoker, no? Claire, la germana de Mary, ni tan sols intenta escriure. No. Lord Byron fa un esborrany sobre dos amics que viatgen a Grècia i quan un està a punt de morir li demana a l'altre que li jure que quan es morga tornarà de la tomba a buscar-lo, un tema molt del sentit que buscava Lord Byron, i Percy escriu sobre un fantasma fe de cendres que ronda el llit d'un xiquet que en principi havia de ser el seu fill, però el seu fill mor i l'home tampoc acaba de sortir-se'n amb el relat. I qui era esta dona, Mary Shelley, l'autora de Frankenstein? Pues Mary, que tenia 19 anys en aquell moment, que era joveníssima, efectivament, era filla d'una senyora feminista, Mary Wollstonecraft, i d'un filòsof llibertari que s'anomenava William Godwin. Va créixer en un ambient d'intel·lectuals i als 17 anys, 2 anys abans de l'escena que estàvem comentant abans, va conèixer el poeta Percy Shelley, va començar una relació amb ell, però el seu pare, que era filòsof llibertari, però no era molt ample de mires, no li va parèixer bé la relació. No ho veia clar. El cas és que a Mary l'afectaven diversos traumes. La seva mare va morir 10 dies després del part en què va néixer ella, i ella mateixa havia perdut un fill. I diuen que patia malsons en els quals de manera recurrent li venien al cap aquestes dues morts. I diuen també que en una d'aquestes nits, en un d'aquests malsons, va imaginar un ésser que després acabaria concretant en la figura de Frankenstein, o en el protagonista de Frankenstein, perquè realment el monstre que coneixem no té nom en la novel·la. Sí, que recorda molt aquella pel·lícula tan bonica que es diu Remando al viento, de Gonzalo Suárez, que conta esta història. Recorda'ns, per favor, quina és la història que conta la novel·la, la de Frankenstein. Sí, Frankenstein explica la història d'un científic que arran de la mort de la seva mare pretén aplicar els coneixements del senyor Galvani, el galvanisme que comentàvem abans, per a tornar la vida als difunts. Ho fa, dona vida a una criatura, no li posa nom, com dic, però quan la veu s'espanta de veure l'horrorosa que era i fuig, l'abandona. La criatura aquesta, la que anomenem Frankenstein, encara que no es diu així per entendre'ns, intenta apropar-se als humans, intenta entablar relació amb ells, però només rep rebuig, i aquest rebuig de la societat fa que comence a fer les males accions que després l'han caracteritzat més del compte. El cinema, el teatre, el còmic han fet versions, però especialment el cinema ha generat un mite en el qual Frankenstein s'assimila exclusivament a un monstre que fa maldats. Clar, a mi m'agrada, i per això reivindiquem avui l'obra de Mary Shelley, que una lectura molt més profunda, en la qual és el rebuig social el que fa que la figura esta de la criatura que anomenem Frankenstein acabe prenent esta via violenta i criminal, diguem. Així que en el 200 aniversari de la publicació d'esta novel·la, Frankenstein, recomanem llegir la novel·la, no quedar-se només amb la visió que ens ha transmès el cine. És una grandíssima novel·la, molt actual, i per tant jo crec que els lectors fruiran de la lectura i s'agrairan una mica la recomanació. Segur que sí. Entrem en l'apartat dels microrelats que ens envien els oients. Recordem quina és la mecànica. Llegiu els vostres microrelats i envieu-los per WhatsApp al 687 6168 90. Repetim, 687 6168 90. Envieu 2 missatges de veu. En el primer heu de dir el nom, d'on sou, l'edat, si voleu, i el títol del relat. I en el segon, llegiu el relat. I avui, molta atenció, el relat que anem a escoltar es titula Tatu. Rosa Miró Pons, Castelló de la Plana. Tatu. Avui he complit 90 anys. M'he mudat i perfumat amb aigua salvatge. He agafat el bastó i li he fet l'ullet al retrato de la Teresa. El meu net m'esperava al bar de la cantonada. Ens hem desdejunat torrades de pa amb mantega i cafè amb llet. No he agafat les pastilles. Li he demanat una cigarreta de la caixa del camell groc. Me l'ha donada. I Chino Chano, ens hem anat cap a la tenda del costat de la farmàcia del barri. M'he fet un tatuatge a l'alçada del cor que diu Tere.
Espera'm. Vaig de seguida. Diu que va de seguida. Moltes gràcies, Rosa, pel teu relat, ens agrada molt. Com el veus? El veig molt bé. Jo crec que ens encisa des de primer moment la figura de la protagonista, no? Una senyora de 90 anys que fa coses que no li pressuposaríem, que no hauria de fer, per parlar així, però sobretot el que m'ha interessat molt és que obre al darrere tota una història que no ens explica, com hem parlat de vegades, però que està present, és a dir, la història d'amor amb la Teresa, no? que hem de pressuposar en un temps molt difícil, per tant una sèrie de renúncies. La dona, tot i que afirma estimar-se a la Teresa, té una família, té un net, i per tant suposem que ha tingut que viure una vida paral·lela. En fi, jo crec que és molt entranyable, la veu, el personatge ens arriba de seguida, i a partir d'ací empatitzem ràpidament en ell i ens creiem la història, però al peu de la lletra. Per tant, volia donar l'enhorabona a Rosa perquè m'ha encantat. L'enhorabona, Rosa, per favor, envieu-nos més relats, estan arribant moltíssims, estem molt contents. I anem a acabar, com sempre, la bona lletra amb un tema musical que avui serà una cançó que es titula precisament Frankenstein. Està interpretada per Lenny Kravitz. Fins la setmana que ve, Vicent. Adeu, fins la setmana que ve.